avui descobrirem un grup de paraules molt important en català i en molts idiomes, els determinants. T'has preguntat mai per què diem el gos i no només gos? O per què diem 3 pomes en comptes de només pomes? Doncs això és gràcies als determinants. Som-hi, som-hi, som-hi! Què són els determinants? Doncs són paraules que acompanyen els noms, acompanyen i ens donen informació sobre ells, ens ajuden a saber quin, quants o de qui és el nom. Exemples: el gos ens diu que és un gos concret, un gos ens diu que és un gos qualsevol, aquest gos ens diu que és un gos proper, 3 gossos ens diu quants gossos hi ha. Fixeu-vos que sense determinants les frases podrien ser confuses. No és el mateix dir «porta el llibre» que dir «porta el llibre». I quins tipus hi ha de determinants? Es classifiquen en diferents tipus, en concret 6. Mirem-los un per un una miqueta. Els articles, molt coneguts, el la, els les, indiquen si el nom és concret. Exemple, el cotxe vermell. Els demostratius, determinants demostratius, demostren, indiquen proximitat. Exemple, aquest llibre és interessant. O aquell llibre, proximitat o llunyania, en aquest cas. Els possessius, el meu, la seva, indiquen propietat. Exemple, la meva motxilla és blava. També tenim els numerals. Clar que sí, 1, 2, 3, 4, indiquen la quantitat exacta. Exemple, tinc 2 germanes. També tenim els determinants indefinits. Indiquen quantitats no exactes, algun, cap, molts. Exemple, hi ha molta gent al carrer. I també tenim els determinants interrogatius i exclamatius. Quin, quina, quants. Es fan servir per fer preguntes o exclamacions. Quina sorpresa! Ara farem un petit joc. Ara us toca a vosaltres completar aquestes frases amb el determinant correcte. No mireu la resposta. El gos està dormint. Tinc molts amics a l'escola. Quin llibre vols llegir? Doncs molt bé, ara ja sou una mica més experts en determinants. Hem après que els determinants ens ajuden a donar informació sobre els noms. Ara que els coneixes, fixa't en com els utilitzes quan parles o escrius. Si t'ha agradat el vídeo, li pots donar un like i subscriure't per més contingut d'aquest tipus en català. Ens veiem aviat, que vagi molt bé, molt bé. Som-hi, ànims! Fins aviat!